Si pensen en un cementeri, segur que s'imaginen la planta de la qual estem parlant avui. Evidentment, és impossible no pensar en el ciprer, però a més de conèixer-lo com a l'arbre dels morts, té moltes curiositats, I sobretot també molts usos interessants. Però també cal anar amb compte. Obrim el diari botànic que ens ajuda a escriure, com sempre, el nostre company Ferran Dalmau. Hola, amics i amigues de la Via Verda. Avui anem a veure un arbre que s'identifica molt als cementeris i que els romans ja l'utilitzaven molt. Avui anem a parlar dels xiprers, del Cupressus sempervirens. Històricament, aquest arbre s'ha utilitzat com un element de reconeixement i per això li diuen l'arbre dels morts, perquè era un arbre que s'utilitzava per a les zones on hi havia soterraments. La seva fusta és molt preada també, és una fusta que té molt de valor, i a més és molt aromàtica, és una planta que fa molt bona oloreta. El que passa és que des del punt de vista dels incendis, per exemple, és un arbre que crema amb moltíssima facilitat, però després les propietats que té aquesta planta són propietats totalment astringents. Aquestes boletes que veureu dins de la planta són les que s'utilitzen per les seves propietats antidiarreiques i astringents en decoccions. Però la planta, si podeu veure la capçada d'aquestes arbres que poden arribar fins a 30 metres d'alçada, és un arbre que té un tronc molt recte i que també se pot aprofitar part de la seva corfa per les seves propietats. Té les fulles molt xicotetes, escamiformes, i estan densament imbrincades entre si. Des del punt de vista de la seva acció fisiològica, els cons, les boletes aquestes que estem veient, s'utilitzen com a astringents i antidiarreics per al seu contingut en tanins i també s'utilitzen com a material antisèptic, antibacterià i antifúngic, a través del seu oli essencial. A més, milloren la circulació venosa també. El xiprer, a més, està indicat els seus principis actius com a vasoconstrictors en alteracions venoses, varius, hemorroides. També s'ha utilitzat en el tractament d'afeccions respiratòries i estats d'astènia. Per a la seva preparació s'utilitza una decocció dels cons, de les boletes del xiprer, i se fan entre 2 i 3 tasses al dia d'eixa infusió. I per a ús extern s'utilitza en forma d'alcohol com a antiverrucós, és a dir, com un element per eliminar les berrugues. En el incendis de 2012, un diari de tirada nacional va traure una anècdota que era que en Andilla havia sobreviscut una illa de xiprers experimental de la Diputació de València i el titular era l'enigma dels xiprers ignífugs. Els puc assegurar que els xiprers no són ignífugs. De fet, sempre gastem la broma de que en les urbanitzacions i en les zones poblades els xiprers deurien de ser anticonstitucionals, no deurien d'estar perquè propaguen el foc amb moltíssima facilitat. Però en la natura poden ser una bona planta remeiera. En qualsevol cas, és sempre important recordar que la mateixa planta, una dosi pot no ser tòxica i ajudar amb una dolència, però si ens envasem de dosis pot arribar a tindre toxicitat. Per tant, sempre és important aplicar aquest tipus de productes amb la supervisió bé de persones de farmàcia, bé de persones de medicina. Salut, trellat, que fa molta falta, i sostenibilitat. Ara després omplim una altra pàgina d'aquest diari botànic. Bé, la planta que parlem ara també és comestible, però un poc punxosa, És un dels clàssics que trobem en abundància en zones mediterrànies per la resistència al sol i a la sequera. Li diguem palmito o margalló, segur que el coneixen molt bé, però ja us dic jo que no arribarem mai al nivell de coneixements de Ferran Dalmau, que avui ens escriu una nova pàgina del diari botànic del programa. Hola, amics i amigues de la Via Verda. Avui parlem d'una de les meves plantes mediterrànies preferides per la seva capacitat. Després dels incendis forestals, el primer que verdeja en molts casos és aquesta planta que tenim així, el palmito, el Chamaerops humilis. Palmito, palma, palmàcies, pertany a la família de les palmeres, d'acord? És una palmera autòctona mediterrània. Les seues fulles són molt fibroses i tenen forma de ventall i se poden menjar. El que són les insercions de les fulles en la tija de la planta n'hi ha que anar molt de compte perquè té espines, té punxes i si claves la maneta ahí dins te pots fer mal, per tant n'hi ha que anar molt de compte.
però és un recurs que en cas de necessitat pots arrossegar i tindre aigua i glucosa en cas d'estar en la muntanya. Este tipus de planta la trobareu sempre en zones assolellades, de fet té una resistència brutal a la sequera i té una capacitat de regeneració molt important que fa que de seguida, quan passa qualsevol pertorbació en els ecosistemes, torna a aparèixer ràpidament. El margalló és l'única planta d'origen autòcton a l'Europa continental que creix de manera espontània en aquest tipus de zones tan assolellades. Els fruits, que són així marronencs, són realment molt astringents. El que fan és que disminueixen les secrecions i, per tant, deshidraten i per això també faciliten la cicatrització en cas d'una ferida. I també s'utilitzen com a antiinflamatori de la pròstata. A Castelló s'utilitza en el tractament de l'hepatitis, per a la qual cosa s'utilitzen les arrels. Els cors de les fulles tendres se poden utilitzar en amanides, però suposa una destrucció definitiva de la planta. Per tant, si voleu fer-vos amanides amb palmito, planteu a partir del fruit, planteu palmito en casa, que és una planta que requereix un baix manteniment i en els jardins pot funcionar molt bé. Històricament, el palmito s'ha utilitzat també com a forratge per als animals, per al bestiar, i també s'ha utilitzat en la construcció. S'utilitzava amb les canyes per a impermeabilitzar cobertes de magatzems, de construccions adjacents a les vivendes. Les fulles de margalló ja s'utilitzaven en l'època romana i s'empren per a la fabricació de graneres de palma, de cistelles, de cadires, de cabassos, de barrets. Els pastors utilitzaven el tronc per a encanyar les extremitats fracturades del bestiar. El palmito és una planta molt versàtil, molt abundant a les nostres muntanyes, però també és important entendre que si s'aprofita de forma desordenada i sense control pot suposar un problema per a la pròpia planta i per a la seva destrucció. Ajuden moltíssim des del punt de vista que són refugi també per a molta de la fauna i per a molts insectes, perquè al quedar-se tota travada entre ella suposa un refugi també per a la fauna en els primers moments després d'un incendi. Per això és tan important aquesta planta als nostres ecosistemes. Com sempre, salut, trellat, molt de palmito i sostenibilitat.